Bon dia, àvia. Bon dia, mare. Bon dia, fills. Us preparo l'esmorzar? Sí, sisplau. Per a mi una mica de pa torrat amb llonganissa. Per a mi també. Ja hi vaig jo, filla. Adéu, Lourdes i Joan. Avui collen el camí del Tossal. Ens veiem després. Hola, bon dia. Hola. Hola, Reis. Avui s'han fet matinar per venir aquí al poble. Sí, però hem dormit tot el camí. Hola, cosiners. Hola. Voleu jugar? Hem portat un joc de cartes de les famílies del món. Sí! Ah, sí! És aquell que hem d'aconseguir formar totes les famílies. Sí, exacte. Núria, barreja. Núria, tens la biestimal? Ai, doncs sí, té. Super! Montse, tens el biestimal? No, ho sento. Miquel, tens la biestimal? Això no s'hi val. Sí que s'hi val. Jo busco la família esquimal també i la filla esquimal. No, aquesta no la tinc. Núria, tens la mare mexicana? A veure, mare mexicana, mare mexicana... Ai, miserito lindo. Con mucha pena le digo que no la tengo. No fa gràcia. Anori, aquest cop em toca conduir a mi. Ah, no, conic, saps que tu no ho fas tan bé com jo. Deixa que sigui el teu germà gran qui porti el trineu. Jo, no! Maranibi, la Nori no em deixa portar el trineu a mi. Sempre em toca anar darrere. Conic, a Nori, no discutiu, si us plau. A més, en comptes d'anar a jugar, podríeu anar a ajudar a l'àvia Taorama amb els peixos. Doncs aviat haurem de viatjar tots perquè arriba l'hivern i si no, tindrem peix per tots i serà més complicat que serà. Sí, por favor, ajudar-me. Tinc una idea molt millor. Que la Conic es quedi amb vosaltres i jo aniré allà cap a pescar. Portaré moltes provisions de salmó. Ni us sumis, jo vaig amb tu. Qui ets, canalla? No anirà ningú enlloc fins que jo no acabi de fer-vos els vostres nous enamorats. A més, aviat arribarà el pare i li farà molta il·lusió veure els seus dos petitons esperant-lo. Quines ganes tinc de veure'l. Segur que aquest any l'han tornat a anomenar cap dels inuits. Com l'any passat, és un gran caçador. He sentit el meu nom? Oh, venia aquí a fer-me un gran petó. Oh, pare Cialut, que te trobem tan a faltar. Quantes provisions has portat? Doncs em penso que aquest estiu tindrem excedent de morses i foques. Només morses i foques? I els ossos, els caribús i les guineus? Estimada Nianuc, he acordat amb el tiet Malik que ens intercanviarien la caça que aconseguessin. Ell em donarà un tros d'os per cada tres morses. I ara, veniu a jugar amb mi, que tinc moltes ganes de jugar amb els meus menuts.